Pues bueno, tenim altra vegada el 6è aplec a Ontinyent, és el 6 que fem, com he dit, i la veritat és que, com sempre, ens està arropant molts pobles, que tenim 11 pobles avui així representats, i sobretot la resposta de la gent del nostre poble, que és la millor afició que tenim. No, que disfruten, que tenim molta més gent que volguera haver vingut a l'aplec de fora a lluir els seus gegants, perquè tenim molt bon nom fora d'aquestes terres, però hem de limitar sempre un poc les poblacions i a poc anirem portant perquè també la gent del poble d'Ontinyent conega altres gegants que hi ha a tot arreu d'Espanya. No, ja, bueno, tot organitzador porta el seu temps, però la veritat és que bé, col·laborant tota la gent del grup, de la colla de gegants i cabets, va tot perfecte. Aquest acte és una trobada de gegants, com bé sabeu, així a Ontinyent, que ens han convidat perquè quan nosaltres vam fer els nostres gegants i vam fer el bateig, els gegants d'Ontinyent eren els padrins. És molt bonic veure tant de gegant i tant de cabet per així, per el poble. Jo veig que som molt ple de gent, jo veig que la gent està agradant-li molt i encara no m'has començat. Donar les gràcies a la colla de gegants i cabells d'Ontinyent. Pues a Gandia estan des de fa ja 6 anys i és un poc com una incisió del grup de danses Oix de Corella, que ja en porta 16 o per ahí, en porta molts més, i fa 6 anys és quan ja som cabuts i gegants, ja es fa la colla de geganters. No, ja hem anat a més llocs. Hem anat a Reus, a pobles per així propet, realment.
nosaltres és importantíssim avui acollir així a Ontinyent este sisè aplec de gegants i cabrets. En primer lloc perquè ens posiciona com a ciutat, com una ciutat que té una gran capacitat d'acollida, que a més té una tradició importantíssima en quant a gegants i cabrets i que a més és capaç d'organitzar un event de la magnitud del que avui tractem, però a més perquè crec que ha sigut un moment molt especial per als xiquets i xiquetes, també per als majors, que al llarg de la vesprada de dissabte van poder disfrutar dels gegants i cabrets d'Ontinyent, des que són de l'Ajuntament i diguem des que són dels diferents col·legis de la ciutat, i avui anem a poder veure fins a 75 figures, tant les nostres com la de resta de ciutats que han volgut acompanyar-nos. Per tant, jo el que voldria és, per una banda, agrair a totes les ciutats que han volgut vindre a Ontinyent, que hagin vingut fins ací i que hagin desenvolupat aquesta meravellosa tasca que han fet, i molt especialment agrair a l'Associació de Gegants i Cabrets d'Ontinyent tota la feina que fan dia a dia, especialment la que han realitzat este any per tal de que Ontinyent celebrarà este sisè aplec. Para engancharte, pero claro, no lo aguantes. Els monjos geronins. Diu la llegenda que al llarg de la seva vida va acumular una gran fortuna, la qual resta amagada en algun indret del monestir de Sant Jeroni de la... en su sexta edición, que cumple 20 años. Son los amigos de la comparsa de gigantes y cabezudos de Teruel. Unos gigantes datados en el año 1920, que afortunadamente se han traído un cabezudo muy significativo, que es el toro ensodado, muy relacionado con nuestra fiesta del Bou en Corda. Amigos de Teruel, cuando queráis podéis empezar con vuestro baile.
Els gegants van ser realitzats per mediació de l'artista Faller Fontí, Vicent Tortosa i Biosca l'any 74, amb motiu de la coronació de la Mare de Déu. I van ser pensats per encapçalaren les danses de la Font de la Figuera. Val a dir també que s'hem tirat una maneta i dos mirades. Tirant i Campesina són els dos personatges centrals de la novel·la de cavalleries escrita per Joan Martorell al segle XV. Amb la seva gent d'Ontinyent i veïns que heu vengut a visitar-nos, els heu vist entrar, són els cabolos de Bocairent. Els cabolos. Desde la Comunidad de Madrid, bienvenidos amigos de Torrejón, entrad a nuestra Plaza Mayor que el pueblo de Ontinyent os espera. Un fort aplaudiment per als amics de Torrejón de Ardoz. Mirad qué gigantes más señoriales. Son el rey y la reina de Torrejón.
que corre a la Purísima, a la Purísima. Aquello me chulo, yo también, ahí donde chulo de todo. Mira, la cultura ya que Bueno, com hem pogut veure, este cap de setmana Ontinyent s'ha convertit en la ciutat dels gegants d'escabetx. En primer lloc, donar l'enhorabona a l'associació per la seva tasca en este treball que ha fet i sobretot també a tota la gent que donar-los la benvinguda. Jo crec que Ontinyent es caracteritzem per les nostres festes i en este cas els gegants d'escabetx són les nostres típiques, diguem, per als xiquets i per als menys xiquets. Jo crec que ha sigut un èxit tant per la gent que ens ha visitat, per l'oratge que ens ha acompanyat i sobretot ja estem preparant per al pròxim aplec de gegants i cabells. Jo destacaria no sols el dia d'avui per la seva participació, sinó ahir mateix vam veure com tots els centres educatius de la nostra ciutat i altres associacions van poder eixir en els seus gegants i en els seus cabells per fer aquesta desfilada i acompanyar els nostres. Jo crec que Ontinyent s'ha volcat en aquest esdeveniment i crec que hem quedat molt bé i sobretot a escoltar totes les paraules d'agraïment que han fet a l'associació i a l'Ajuntament també per part de tots els participants.
Gràcies a tots i a totes per la vostra presència. Gràcies a totes les figures que han vingut. Complint escrupolosament l'horari que ens havíem marcat, donem per conclòs el 6è aplec de Gegants i Cabeig a Ontinyent.